Hola, la Comissió de Cultura de Cerecosor organitza les entrevistes d'entrevistalars. Enguany ha pensat en escollir aquelles persones amb titulació universitària. Voleu saber qui són? Ara ho veurem. Per què vas escollir aquesta carrera? Què et va motivar? Bé, jo vaig escollir Educació Social, però en realitat m'agradava més Magisteri. El que passa és que estava estudiant a distància mitjançant la UNED i la UNED no en tenia magisteri. Aleshores vaig escollir la més semblant, que en aquest cas era Educació Social. Jo volia fer audiovisuals, m'interessava molt, però quan vaig anar a l'entrevista de preinscripció no ho vaig veure clar del tot. Em van dir que si no oïa, potser la meva motivació, la meva expressió es veia una mica minvada. Aleshores vaig decidir buscar una altra i disseny, que era una carrera nova, em va semblar molt interessant. Era molt més transversal, no només estava lligat a l'art, també era com funcionaven les coses, es podia crear mobles, dissenyar mobles, bé, moltes més coses que només l'altra carrera. I vaig decidir apuntar-me per això. La meva vocació de la carrera, bé, doncs resulta que el meu pare i el meu avi també ja eren professors i des de petita havia estudiat una escola de persones sordes, no? Allà hi havia professors sords i sempre els veia i pensava que de gran seria com ells. Després, bueno, em va continuar agradant, però m'anava fent gran i pensava que volia ser altres coses, no? Anava canviant, però quan em va tocar escollir carrera, la meva ocupació va continuar sent la de professora i així va arribar. Bé, en aquesta pregunta de per què vaig escollir aquesta carrera, bé, doncs, és que fa molt de temps, però en realitat jo volia fer una altra. Jo volia fer medicina. Però siguent una persona sorda, no és que em veiés incapaç, sí que era capaç, però sabia que hauria de lluitar molt, que hauria de fer molt d'esforç per fer-ho. Ara ja fa 8 anys, no? No sóc la mateixa. En aquell moment vaig decidir potser millor trobar alguna carrera semblant, no? I em vaig decidir bé, o per biologia, per ciències o per psicologia. Finalment em vaig matricular a les dues i amb el 5% que tenia de discapacitat no sabia si arribaria i esperava que m'agafessin en alguna de les dues. Finalment em van agafar a psicologia. I jo vaig escollir psicologia també perquè era més humana, no? Tot i que em van escollir a les dues, vaig poder entrar a les dues, l'altre era més temes més cèl·lules, més d'organismes, del cos humà, no? Biologia, jo volia un punt de vista més humà. Bé, jo vaig estudiar educació social perquè la meva vocació... Bé, és difícil d'explicar, Fa molt de temps, el 2002 aproximadament, vaig acabar d'estudiar dues formacions. El cicle formatiu de grau superior d'il·lustració i al mateix temps el de professora de llengua de signes catalana. Ràpidament, un cop vaig acabar, em van cridar per treballar com a professora en una associació de persones sordes com a professora. Vaig continuar i el 2009, a l'Institut Consell de Cent, feien el grau superior d'interpretació i interpretació de llengua de signes catalana, espanyola i internacional i em van cridar per fer de professora.
Allà des del 2004 vaig estar treballant a l'institut. Aproximadament fins al 2007, en el que vaig estar pensant, em rumiava, alguna cosa em cridava que havia de continuar estudiant, que volia estudiar alguna cosa més. Perquè havia acabat el 2002 i no havia tornat a estudiar des d'aleshores. Havia estat treballant com a docent. Volia formar-me més. I per casualitat, allà a l'Institut de Consell de Cent, hi havia molts alumnes que estaven fent l'ESO, que eren persones sordes, però a més hi havia moltes que eren persones sordes i immigrants. I em n'adonava que patien una situació de vulnerabilitat força forta. Bé, tot això, el maltracte de gènere, tots aquests temes a mi em cridaven l'atenció. Tot el que tingués a veure amb el suport social, l'ajut, no? Jo no sabia que existia aquesta carrera, no? I vaig preguntar a les meves excompanyes de l'institut, no? Escolteu-me, jo vull treballar d'això amb persones en situació de vulnerabilitat, amb violència de gènere, amb persones afectades per això. I em van dir, em van respondre que sí que hi havia una carrera, que era educació social. Allà vaig començar a aprendre que existia i que de moment no hi havia persones sordes amb aquesta titulació. Em va cridar molt l'atenció i vaig començar el 2008, que és quan em vaig matricular a la UNED, a distància. Mira, per casualitat, 4 persones sordes més, 4 companys més, es van apuntar a la UNED també. I vam començar a estudiar. Em va encantar, però sí que és cert que allà a la UNED la distància feia que minvés la motivació. Ho has de fer tot sol a casa, molta feina escrita, poc contacte humà, no tens un professor que t'expliqui, molta pràctica, no? I del 2008 fins al 2011, aproximadament, no, 2010, 2-3 anys, vaig estar rumiant i finalment vaig marxar de la UNED i em vaig apuntar a la Universitat de Barcelona per anar-hi presencialment. Vam començar les classes fins al 2015, quan vaig acabar i obtenir el títol. En tot aquest temps a la universitat vaig estar 8 anys. I us em preguntareu, per què 8 anys? Bé, doncs, perquè treballava al mateix temps. I era impossible compaginar-ho tot, no? Els matins agafava algunes assignatures, no totes, no? Les partia per la meitat. I això va fer que durés més el temps del que jo vaig trigar. Però bé, era molt interessant poder ficar-me en tots aquests temes. Jo vaig escollir geografia perquè des de petit em quedava mirant els mapes, m'encantava veure mapes, no? Imaginar els països, com seria la seva vida, la seva orografia, em feia preguntes, els seus detalls, bé? Aleshores, bé, estava molt clar, era el més adient. No em vaig tenir cap problema per decidir-ho. Allà vam estudiar història, orografia, economia, política, era molt global, no? Bé, ja hem vist quina era la motivació per que aquestes persones haguessin escollit aquesta carrera, però com van accedir? Tenien intèrpret? Tenien mediació? Bé, en realitat jo no tenia cap mena d'adaptació. A la UNED era tot a distància. No havíem d'anar a classe de forma presencial, era per internet. Això vol dir que era molt autònom. Et llegies el temari, si no l'entenies enviaves un e-mail al professor o bé al el fòrum que teníem els estudiants, feies un recull de punts i estudiaves sol a casa. Quan tocava els exàmens, allà sí que tenia un intèrpret perquè eren presencials, no? Bé, algunes limitacions, però sí. Els 4 anys que va durar la carrera vaig tenir intèrpret, però només a les classes, dins de l'horari de classe, mentre el professor donava, diguem-ne, el temari. Els treballs en grup, les tutories, les reunions amb els professors, tot això no estava cobert.
Això volia dir que havia de trobar un horari en el que el professor podia donar-me la tutoria i faltar una altra classe. Això va ser bé, una mica enrevessat, no? Perquè si no, no podia presentar a l'hora. Sembla una tonteria, però és molt important perquè no ho pots fer sola. Necessites coordinar amb els companys. Havia d'ensenyar també, si no parlar per la pantalla de l'ordinador, no? I bé, per mi no va ser una interpretació 100%. Hi havia mancances. A la Universitat de Barcelona vaig tenir intèrpret i vaig estar molt contenta, no vaig tenir problemes. Tot el que era horari lectiu estava cobert. Però clar, els treballs en grup, conferències, tot això no estava. La solució era trobar amb el professor les tutories en horari dins de classe per tal que pogués venir l'intèrpret. I bé, més o menys ho anàvem fent. Amb els companys de classe sí que bé, intentàvem el mateix, no? Intentar de fer els treballs dins de l'horari de classe. Si això anava bé no hi havia problema. Si no, doncs bé, ho feia des de casa, mitjançant l'ordinador, amb aquestes tecnologies de compartir. Però bé, molt contenta. Bé, el tema de la interpretació, si era o no completa, bé, en el meu cas, per mi va ser meravellós. Els 4 anys i mig que vaig ser a la universitat vaig tenir una interpretació totalment completa. La universitat col·laborava amb una empresa de serveis d'interpretació i durant aquests 4 anys i mig jo tenia un intèrpret al meu cantó. Ens enteníem molt bé, així doncs va haver-hi molt bon seguiment. De tant en quant hi havia una petita substitució, però vaig tenir una interpretació molt adient. Moltes vegades no calia tampoc, perquè tenien subtítols o hi havia un text per tal que pogués seguir, aleshores, o una conferència, no? Aleshores sí. L'última part sí que no, de la carrera sí que vaig necessitar més. I va haver-hi problemes, però finalment vaig poder aconseguir també l'intèrpret sense pagar res. Em podia preparar abans les ponències que havia de fer per preparar-les i després exposar-les de manera clara. I bé, no sé altres persones, no sé altres persones, però en el meu cas va anar molt bé. Com deia abans, a la universitat vaig ser-hi 8 anys. Els 2, 3 primers anys que estudiava a l'UNED, a distància, el servei d'intèrpret no calia perquè era tot a distància, online. Però quan hi havia exàmens eren presencials, en aquest cas sí havia d'anar i comptava amb intèrpret. De manera puntual, només pels exàmens i alguna tutoria. Això estava cobert amb l'intèrpret sense problemes. Per altra banda, quan em vaig desapuntar de l'UNED i vaig anar a la UP, vaig ser-hi aproximadament durant 5 anys, vaig demanar el servei d'interpretació. Me'l van donar i em van cobrir, diguem-ne, va estar coberta durant tots els 5 anys que vaig ser-hi. Normalment, durant un any, durant un curs, les assignatures que jo agafava no eren totes. Eren algunes, me'l vaig partir, diguem-ne, com si em partís per la meitat. I cada assignatura durava un parell d'anys. Perquè deia abans que treballava a la tarda. Però per sort sí, tenia el servei d'intèrpret totalment cobert. Jo també tenia el servei d'intèrpret cobert. Com era? Bé, hi havia una empresa que tenia un conveni amb la universitat i així proporcionaven l'intèrpret. Totes les hores lectives, excepte les hores que eren fora de classe, els treballs en grup, bé, algunes cosetes, això no estava cobert. Alguna tutoria amb el professor no podia estar, alguna excursió, però normalment sí que estava tot cobert. Si passàvem 2 o 3 dies fora, això sí que no podia estar cobert per intèrpret, però al principi sí. Bé, ja heu vist com eren les classes d'aquesta gent. Anem a veure ara com era el seu contacte amb els professors, amb els companys, com es sentien allà.
La relació amb els companys estava bé. Recordo que quan em vaig matricular a Educació Social, a l'any 2008 o 2009, fins ara, bé, fins l'any passat, que és quan vaig acabar-la, de l'any 2009 només hi havia 4 alumnes sords. Ràpidament un va marxar, un altre va provar, després vaig anar allò i un altre que encara hi és. Dels companys oïdors, bé, com era a distància, mai ens vam veure i quan coincidíem era una classe tan gran que no sabíem qui era. Sí que teníem companys sords, érem nosaltres quatre i ja està. Tant de bo en endavant continuem. Bé, un cop fora de la universitat, la relació amb els companys, bueno, durant els 4 anys estava molt bé, no? Al principi, bé, pensé que eren artistes, tenen el cap molt obert, no? I bé, estaven tots molt interessats per la llengua de signes, per contactar amb mi, no? Em sentia molt integrada. El segon any, el tercer, això va començar a anar menys. Clar, et comences a dispersar per les optatives, no? Jo agafo unes, els companys agafen altres, alguns ho deixen, altres repeteixen i vas dispersant. El grup es va fent petit i al quart any realment ja tenia molt poc contacte amb les persones. Era una mica un treball més autònom. Però bueno, és així. El contacte amb els professors o els companys de classe, fora de l'escola, bé, a dins de la universitat no hi havia problema perquè estava l'intèrpret, però fora, bé, amb el professor, amb e-mail, ens comunicaven ràpidament i sense problema. Amb els companys, també, cap problema. Fèiem l'esforç per les dues parts i endavant. De vegades ens escrivien missatges. Bé, no, no, tot bé. No em vaig sentir mai aïllada. En aquesta pregunta, bé, la meva experiència amb els companys i els professors, personalment, a la meva situació, que va ser una universitat presencial, quan, bé, perquè quan és un online és tot bé, és tot mitjançant l'ordinador i ja està, no? Et desconnectes i desapareixes. Però quan és en presencial, primer dia que jo vaig entrar a la universitat estava molt nerviosa i esperava que, sisplau, hi hagués ni que fos una persona sorda, una, no? Perquè sempre havia estudiat amb persones sordes. I de sobte em vaig adonar que era l'única persona sorda en tota la universitat. Això em va causar molts nervis. Vaig pensar que estaria sola, no? I vaig patir, però amb el temps vaig veure que estava molt bé, que tothom respectava molt la meva situació i bé, vaig ser un estudiant més, no? Clar, psicologia té un caràcter social molt, molt, molt clar. Si hagués estudiat una altra carrera potser hagués estat diferent, però no sé, si hagués agafat matemàtiques, no? Però psicologia és molt humà, perdó, i el contacte és molt fàcil i agradable, no? Al mateix temps també em vaig sentir una mica sola, no? Perquè has de tenir més paciència, esperar respostes, has d'anar molt lligat a tothom, a l'intèrpret, no? No pots ser tu, soc l'Alicia i ja està, vaig sola. No, has d'anar més a poc, tenir més paciència. Bé, doncs com a la vida, no? A la vida vas tu més sola, més ràpida, i a la universitat havia de tenir això, més paciència, però en general l'experiència va ser molt positiva, diferent però positiva. Quan eren treballs en grup, que el professor em deia toca fer-ho amb aquestes persones, era millor, perquè si havia d'escollir jo o algú m'havia d'escollir a mi o es feien els grups, la veritat és que em quedava sola. Però en general anava tot bé, tothom al final també s'obria, em deien si volien amb ell.
no? I amb el temps ja tenia el meu propi grup, els meus amics, i ja directament anava, no? Van aprendre una mica de llengua de signes, jo vaig conèixer les persones, ells també a mi, fèiem el descans plegats. Això d'anar sempre amb el mateix grup et feia sentir molt més a gust, això els 2 últims anys. En resum, per mi va ser molt positiu amb els companys. I els professors, bé, depèn. Alguns eren molt durs i alguns altres, bé, doncs eren més antics, no? I era molt difícil comunicar-se amb ells, no entenien per què havia de tenir un intèrpret o per què feia servir la llengua de signes, ho veien com una cosa negativa, però bueno, eren gent més gran, amb un punt de vista més antic, que et donaven consells de bé, bueno, m'havia d'adaptar. Depenia molt. De vegades tenir un intèrpret et feia sentir còmode i de vegades tot el contrari, bé. Però en resum, ho veig com a positiu. No, no, sí, no diria que va ser una experiència negativa. El contacte amb els companys, els professors fora de classe, bé, a l'hora del pati, del descans, aquesta mitja hora, fèiem l'entrepà o esmorzàvem, normalment els oïdors doncs parlaven entre ells, normal. De vegades jo anava amb ells, acompanyada amb la meva intèrpret, i si em demanaven alguna cosa, doncs, mitjançant la intèrpret responia i manteníem un diàleg. O de vegades li dèiem, anem al bar, i li deia, no, no, em ve de gust marxar, no? I marxàvem amb la intèrpret i parlàvem nosaltres dues. Era una situació difícil perquè realment no et sents integrada al 100%, no? La comunicació, tot i que hi sigui, depèn de la intèrpret per tal de fer aquest diàleg. Aleshores, clar, estàs com dividida perquè una part la intèrpret necessita el seu temps de descans. Té dret. I aleshores això provoca que jo tingui problemes de comunicació amb els companys a l'hora del pati. Bé, per una segona part, també, cada any passava que hi havia companys nous. Per mi, un curs, diguem-ne, una assignatura durava 2 anys. Això vol dir que quan començava a conèixer algú, aquesta persona passava de curs i jo em quedava. Al tenir les assignatures així sueltes i partides, jo quedava al mateix curs, continuava fent la mateixa assignatura, però els companys marxaven, no? I aleshores eren companys nous. I cada any havia de conèixer gent nova i grups nous i companys nous. Aquesta pregunta dels treballs de grup, no? Si eren fora de classe, fora d'horari de classe, com em comunicava? Bé, doncs per e-mail, no? Sobretot per fer treballs de grup. Mitjançant el Drive, aquesta eina, anàvem ficant tota la informació i a classe, amb la intèrpret, acabàvem de fer els últims detalls per tal de preparar, designar qui havia de fer cada cosa, no? Anàvem a casa, fèiem cadascú la part del seu treball, ho ficàvem al Drive i així treballàvem. Al mateix temps podíem compartir, podíem parlar i podíem crear, diguem-ne, un diàleg digital. Podíem respondre, no? I podia fer-li preguntes al moment. Si alguna persona no hi era, bé, jo anava fent i ja després em responia. La veritat és que el Drive ha estat una molt bona eina per sort, el Drive i el Mail, per mantenir aquesta mena de converses amb els companys de classe. Qualsevol dubte o pregunta ho podíem resoldre mitjançant aquestes eines. I això ha estat sempre. Quan estava fora de classe, el contacte amb els companys, bé, doncs sincerament, a la meva època, quan jo estudiava, no tenia relació amb els companys, no tenia cap mena de relació. Tothom era una carrera molt individualista, hi havia poc intercanvi. Sí que em sentia una mica llet, però és que ja era així, no? Quan demanava una miqueta d'ajuda, era no, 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 i algú em deia que sí. Totes les hores, diguem-ne, fora de l'horari lectiu no estaven cobertes per l'intèrpret i bé, mitjançant WhatsApp, mitjançant
a internet, no? I a distància, podíem anar fent coses. Quan no tenia intèrpret era una mica difícil. Bé, tots sabem que dins de la universitat hi ha pràctiques. Com us veu sentir? Estaven adaptades? Com va anar tot? Jo vaig a fer les pràctiques a la Federació de Persones Sordes de Catalunya, al Departament d'Atenció Social, que anava molt bé, molt adient amb la meva carrera d'educació social, perquè l'atenció a persones amb discapacitat, en situació de vulnerabilitat, immigrants, per dones en situació de vulnerabilitat, eren unes pràctiques molt adients i van anar perfectes. A més, sabien llengua de signes, amb la qual tota la teoria que vaig aprendre la vaig poder posar en pràctica. Per mala sort, mira, va sorgir el Covid, tot va parar i vam pensar, bueno, què fem? Bé, doncs tornem a la part escrita, no? I vam tornar una mica a la teoria. Bé, no va haver-hi més. Tornar a estudiar, solventar aquestes pràctiques d'aquesta manera, més teòrica i ja està. Es van acabar així. I per mi, no, jo vaig escollir una miqueta el punt de vista de les persones sordes immigrants, no? Com es sentien, si es sentien excloses, incluïdes. Bé, vaig fer un treball i això va ser una pena, això del Covid, perquè en realitat, bueno, canviar-ho per teoria. Les pràctiques no eren obligatòries a la meva universitat. Podia fer pràctiques o bé agafar una altra assignatura. Vaig estar dubtant, tenia classe als matins i les pràctiques eren 3 mesos cada dia a la tarda. Tenir tot el dia ocupat, m'estimava més potser agafar una altra assignatura i tenir la tarda lliure. Aleshores, bé, vaig escollir agafar una altra assignatura. El resultat va ser bo o negatiu? Bé, de vegades penso que potser hagués anat millor agafar les pràctiques, però bé, això depèn del moment també. El que va passar és que abans vaig fer un cicle. I en aquest cicle ja vaig fer pràctiques, perquè no eren obligatòries. Vaig fer pràctiques a una empresa. L'experiència va ser dura, perquè en aquesta empresa era petita, un funcionament molt antic, diguem-ne, un cap també molt antic. No era un ambient molt còmode, no es van adaptar molt diguem-ne, a la comunitat sorda i necessitava, no hi havia una relació directa, no? Tot anava mitjançant interpretació. Així que quan m'ho van proposar em vaig estimar més no fer-ho. I les meves pràctiques de carrera, jo vaig haver de fer 3 pràctiques, 3 vegades pràctiques en els 4 anys. El primer any no vaig haver de fer res i després vaig haver d'anar a 2 escoles de persones sordes. Vol dir que, bé, no vaig tenir cap problema perquè tothom sabia llengua de signes i em vaig sentir molt bé, no vaig tenir cap problema. A una de les escoles hi havia alguns dels professors no en sabien llengua de signes i quan hi havia alguna reunió havia de venir algun intèrpret. Per això va passar un o dos cops, no més. A l'altra absolutament tots sabien llengua de signes a l'altra escola i no va haver-hi cap problema. Bé, ara pregunta com van anar les pràctiques. Doncs Déu-n'hi-do, la meva situació personal no va ser precisament positiva. La Universitat de Barcelona per mi, bé, els estudis van ser un luxe. Tenia intèrpret, quan havia de parlar amb el professor s'adaptava tot, tots els textos, quan eren àudios se'm donaven amb subtítols, i bé, va anar molt, molt bé. Així que vaig pensar que les pràctiques serien igual. I bé, ja conec, doncs seré capaç de fer-ho, no hi ha problema, però quan va arribar el moment em vaig trobar que ningú em donava l'oportunitat de fer pràctiques. I bé, em vaig quedar bocabadada perquè
havia de cobrir aquestes hores per obtenir la titulació, havia de fer pràctiques. Fins i tot la UB va intentar trobar-ne, però no va ser possible. Finalment, gràcies a les xarxes socials, vaig trobar un lloc on poder, no? Vaig contactar amb una universitat, la Universitat de Gallaudet, als Estats Units. Gallaudet? Sí, Gallaudet. Amb dones maltractades. Bé, aleshores allà vaig demanar de fer les pràctiques, van estar parlant i després d'un temps em van dir que sí. Vaig estar 5 mesos, 4 mesos aproximadament allà fent pràctiques i bé, vaig aprendre, i tant que sí. El que passa és que és un punt de vista molt americà i necessitava un punt de vista més d'aquí, no? La psicologia d'allà, d'aquí, és diferent. Vaig aprendre molt, no?, de com funciona el seu sistema, i tant que sí. Vaig cobrir les hores, però he de dir que a Barcelona no vaig aconseguir fer pràctiques. Bé, quan va arribar el moment de fer pràctiques, el professor de la UB va repartir un llistat dels alumnes amb tots els llocs on podíem anar a fer pràctiques perquè tenien conveni. Quan ho vaig llegir vaig veure que cap d'aquests llocs era adient per mi. Eren tots per a persones oïdores. I hi havia llocs, entitats de persones amb discapacitat, però eren d'autisme, de síndrome de Down o de problemes d'adquisició del llenguatge, però cap era adient per mi. Perquè amb totes havia de portar un intèrpret. Això dificultava molt la situació. Així doncs, vaig proposar jo un llistat de llocs als professors de la UB per tal que pogués fer les pràctiques. Un d'ells era l'Institut Consell de Cent, l'Escola Tres Pins, el Josep Pla, fins i tot la Federació de Persones Sordes de Catalunya, la FESOCA, i els hi vaig presentar. Van estar rumiant-ho i finalment em van dir que sí. Van contactar i bé, el més adient, per suposat, era la Federació de Persones Sordes, perquè allà tenien el servei d'orientació familiar a la zona d'Hospitalet. Es van aprovar i vaig anar allà a fer pràctiques. Anava cada dia. El bo d'allà és que no necessitava intèrpret, perquè l'educadora social, tot i ser oïdora, en sabia llengua de signes. Així que podia observar totes les situacions que ella feia durant la seva jornada laboral. Per sort em van donar aquesta oportunitat i ens vam entendre molt bé, així vaig poder cobrir-la. Per una altra banda, vaig fer pràctiques també a l'Institut Consell de Cent, a l'ESO, amb nens immigrants. És un institut d'integració, no? I per veure com es donava aquest procés, perquè hi ha moltes casuístiques, no?, moltes cultures, i em va servir molt per recollir moltíssima informació per tal de fer la memòria. De les dues pràctiques em vaig treure molta informació, tot i ser molt diferent. A la FESOCA eren pràctiques més orientades a una atenció directa a la persona, a usuaris, on jo podia sentir-me més còmoda, no? Et demanava cita i era més un tu a tu, més real, on jo em sentia molt més identificada. I, d'altra banda, a l'escola d'oïdors i sords em permetia veure com eren les classes, no? Com es podia ensenyar en aquesta modalitat, no? I veure les situacions que es donaven en un procés d'integració. Eren totalment diferents les pràctiques, però les dues van ser una experiència realment positives i en cap de les dues vaig tenir problemes de comunicació. Tot i que la persona oïdora, la FESOCA, era oïdora, era hàbil en llengua de signes. I a l'Institut Consell de Cent hi havia una logopeda també que sabia llengua de signes. Jo no vaig haver de fer pràctiques. Bé, i un cop veu acabar la carrera i veu obtenir la titulació, veu trobar feina?
Jo vaig acabar la carrera no fa gaire, l'any passat. Porto 13 anys estudiant. Déu-n'hi-do. I he fet de professora de llengua de signes catalana molt de temps. Clar, ara que tinc el títol, la veritat és que canviar de feina no ho veig. Sí que hi ha alguna assignatura que em va molt bé per fer servir a la meva professió de professora, però no em canviaré. Després de 4 anys vaig acabar la universitat i, per casualitat, vaig començar a fer de professora de llengua de signes catalana. Vaig mantenir les dues titulacions. Amb el temps, clar, per ser dissenyadora has de ser autònoma. Per ser professora també. I, però m'agradaven les dues professions, així que, bé, hi ha més oportunitats com a professora de llengua de signes. Però, bueno, la vida està plena d'oportunitats també per fer servir el disseny. Vaig creant materials, vaig fent dissenys, vaig fent coses cada dia, no ho deixo mai, no, de fer-ho, però de manera més puntual, perquè és una part de mi que és a dins i que la porto, vull dir que és a tot arreu on jo vaig. Sí, sí, jo vaig tenir el títol, vaig acabar, però vaig voler fer un màster a l'educació especial. I després vaig anar a viure a l'estranger. Però no vaig començar a treballar directament amb nens, perquè tenien un altre idioma i encara no el sabia, havia d'aprendre'l. No era el més adient. Així doncs, vaig fer com d'assistent una mica, no? D'ajudant, d'auxiliar social per a aquelles persones que no podien entendre un text o les acompanyava. Tot, tot i no ser realment el que jo havia estudiat era una miqueta semblant. Bé, com hi havia persones sordes, jo també era una persona sorda, i amb la titulació podia adaptar molts continguts, la carrera em va ajudar molt a poder fer aquesta feina. Bé, un cop acabada la carrera, vaig tenir el títol, no vaig trobar feina del que havia estudiat. Així que vaig treballar de voluntària. Vaig treballar de forma voluntària perquè m'agradava, no? M'agradava la meva feina. Però va arribar un moment que ja no podia fer més de voluntària, havia de trobar una altra cosa. Vaig estar gairebé 2 anys fent voluntariat, fins que vaig venir aquí a viure a Holanda. I de seguida vaig trobar feina com a psicòloga. No vol dir que a Barcelona sigui impossible, però s'ha de crear des de zero aquest lloc de feina, no? S'ha de tenir experiència, et demanen molts requisits i jo acabo de sortir. A Holanda, però és diferent, no? Ja hi ha centres especials que estan creats i és molt fàcil accedir i aprendre, no? Allà he agafat moltíssima experiència, per sort. Tant de bo ho hagués trobat a Barcelona. Quan vaig acabar la carrera i vaig tenir el títol de professional, va ser difícil trobar feina, molt difícil. De fet, fins ara no he treballat com a educadora social. La meva documentació és professora de LSC, els contractes, no? Educadora social n'he fet puntualment. La primera vegada que ho vaig fer va ser tot just l'any 2015, al mateix temps que treballava a l'Institut Conchill de Cent. En aquest moment va tancar, no? Es va acabar el cicle d'interpretació i interpretació. Jo vaig aconseguir la titulació d'educadora social i vaig intentar treballar d'això. Vaig enviar molts currículums a la FESOCA, perquè és un dels llocs principals, no? On poden tenir contactes per enviar a entitats sense ànims de lucre. Però
per culpa de les retallades no vaig poder accedir. Després explicaré un tema. Vaig continuar buscant i finalment vaig trobar una empresa a la Fundació Grupo ADA, a l'any també 2015 i fins ara que continuo treballant, com a professora de llengua de signes catalana. En aquella temporada, en aquella època, hi havia un pla especial per a persones amb discapacitat, no, era igual quina mena de discapacitat, però hi havia un petit apartat per a persones sordes i me'l van oferir a mi. Així que vaig començar a treballar allà com a ajudant del Departament d'Inserció Laboral a Persones Sordes. Déu-n'hi-do, hi havia moltíssima feina, era molt dura, no era gens fàcil, però l'experiència que vaig agafar va ser de molta qualitat i va ser molt bonic. Allà vaig estar un any i l'empresa li va interessar, no? Així que vaig continuar fent entrevistes, acompanyar-los amb intèrpret, per tal que la persona intèrpret, diguem-ne, fes la seva feina, la persona sorda entrevistada, immigrant que podia tenir una llengua de signes una mica diferent, pogués expressar-se, i jo, com a educadora social, diguem-ne, pogués fer una mica de mediadora ajudant a aclarir el que la persona volia expressar. Va ser molt bonic, em va encantar, però va ser molt dur. Bé, aquest any va acabar i vaig haver de continuar com a professora de llengua de signes. I bé, fins ara, que per casualitat fa poquet, bé, això, no? Amb el tema d'Ucrània, la guerra, els refugiats, tenen una llengua de signes diferent, tenen un problema amb l'idioma. I aquesta mateixa fundació, la Fundació Grupada, em va cridar com a educadora social per ensenyar a un grup d'alumnes immigrants. Diguem-ne que és una mica una professió de birrol, no? Per una banda, ensenyo llengua de signes mitjançant paraules, signes, perquè volen quedar-se a viure aquí, i per una altra banda els ajudo, diguem-ne, amb els seus dubtes, amb la seva documentació, adaptar a tot allò que tenen al seu país i han de trobar aquí, no? Amb l'objectiu de que aprenguin llengua de signes catalana. I bé, això és el que estic fent fins ara, des de fa poquet. A veure en endavant què m'espera. La FESOCA, sincerament, perquè bé, d'ençà que vaig fer les pràctiques allà, els usuaris que vaig rebre, vaig veure que era una experiència molt bonica allò, i molt interessant. És un lloc on realment pots ajudar perquè et comprens, perquè la identitat és la mateixa, no? Perquè Moïdors no és el mateix, vull dir, no compartim la mateixa manera. Quan hi ha una persona oïdora i una persona sorda, per experiència no acostuma a ser igual. Tot i que les persones oïdores puguin saber llengua de signes, el fet d'anar canviant a l'educadora social fa que que sigui home o dona, és igual, fa que aquestes reflexions no acabes d'entendre per què no hi ha una persona sorda directament al servei de la FESOCA, però bueno, és així, no hi ha més. Bé, un cop vaig acabar la universitat, sincerament vaig estar cercant feina i no em vaig trobar. A més va sorgir el Covid, jo vaig marxar de viatge, i bé, per moltes coses no va sortir. Vull continuar, a veure si sorgeix alguna oportunitat. Ens ha agradat molt el que ens heu explicat, però segur que hi ha alguna anècdota que voleu escollir per explicar-nos. Anècdotes! Buf, Déu-n'hi-do, moltes a la carrera en tants anys, però n'hi ha dues, una que no oblidaré mai. En un examen, perquè bé, els exàmens sempre avisava els professors, no? Quan hi havia un examen, bé, saps que soc una persona sorda,
en general en totes les assignatures, però quan vaig anar a un examen li vaig recordar perquè l'adaptessin, no? Que posessin intèrpret o que fessin petites adaptacions, no? Una pregunta menys o adaptessin el text a test, el fessin més curts, petits detalls, coses lleus. Aleshores, sí, cap problema, em deia normalment, no hi ha problema. Aleshores, bé, va arribar l'examen, vaig anar, vaig obrir el sobre, que portava el meu nom, i en obrir-ho, trec a la fulla i veig que les lletres són enormes. Clar, a mi em va semblar, dic, però què és això? Soc sorda, no soc cega? Per casualitat també hi havia una persona sorda, un company sord, ens vam mirar, vam riure, perquè no ho entenc. Un professor, no? Un responsable de l'assignatura. Té moltes discapacitats diferents al grup, però clar, és molt diferent. Una persona en cadira de rodes, amb problemes de visió, amb sordesa. Soc una persona sorda, el meu problema és de comunicació, ja està. Clar, és un professor d'universitat, em va semblar força estrany, però bueno. La segona que vull explicar és, fa molt de temps també, a un examen, jo als exàmens sempre portava intèrpret. Les primeres vegades els funcionaris que ens deixaven passar, no? Que ens col·locaven, posaven problemes perquè entrés l'intèrpret. Bé, qui és? Que t'ajudarà a l'examen? On són la seva documentació? Jo havia d'explicar, és la intèrpret, necessito perquè soc una persona sorda, a poc ja la coneixien i ja ens deixaven entrar. Total, que un dia, no sé si és que no podia cobrir-ho o no ho vaig demanar, em vaig oblidar, no ho recordo. Vaig anar jo sola, sense intèrpret, i aquests funcionaris mateixos em van demanar on és l'intèrpret? No, necessites l'intèrpret, no pots entrar. I jo, no cal, ja podré fer-ho sola, aquest és un examen, no cal intèrpret. I ells em deien, no, necessites l'intèrpret. Bueno, és un exemple de coses que passen. Anècdotes, bé, us explicaré un parell. La primera és del primer any, que bé, per casualitat vaig arribar tard, ja feia una setmana que havien començat, vaig començar una setmana després i a més era al matí, anava buscant la classe i no la trobava, vaig arribar tard a l'aula amb la meva intèrpret, estava tota plena de gent, vam entrar a les dues, demanant disculpes, fent poc soroll, no sabien que jo era una persona sorda, vam seure i la intèrpret va seure al meu davant. Clar, el professor va dir, a veure, perdoneu, sisplau, no m'agrada que hi hagi gent d'esquenes a mi. Clar, li van dir, no, que és la meva intèrpret. Perdona, no? I bé, es va solucionar. L'altra és, bé, dins de la carrera has de fer moltes activitats i una d'elles, recordo, no l'oblidaré mai, és que havíem de fer un pont, però un pont força gran, crec que havia de mesurar un parell de metres, amb peces de fusta, cadascú havia de fer el seu, no? Encaixant-les i havia de sostenir-se sol, sense fer servir cap mena d'anclatges. Clar, jo el portava al metro un cop fet, el portava com podia i en arribar el vaig posar a taula. Havia de suportar una ampolla de 2 litres de llet per tal de provar un segon. Per sort vaig aprovar, el va aguantar, el vaig posar allà, vaig veure com, Déu-n'hi-do, va aguantar i em vaig quedar molt tranquil·la. Bé, una anècdota graciosa, tinc dos. La primera, que quan estudiava, al tercer any, hi havia algunes assignatures que m'agradaven més, optatives, i una d'elles era atenció a la diversitat. Dins estava atenció a la discapacitat. I sempre que anava a aquesta classe avisava el professor que era una persona sorda, que portaria l'intèrpret. Normalment em deien que no hi havia cap problema, que podia portar l'intèrpret. Però en aquesta assignatura, atenció a la discapacitat, vaig pensar que, per suposat, no hi hauria cap problema, perquè bé, ja va d'això, no? Ja anava d'això l'assignatura. Així que els hi vaig explicar. Bé, el professor va quedar bocabadat, però com? No pots llegir els llavis? Em deia, no pot ser una classe tan gran, com vols que llegeixi els llavis des de tan lluny? No passa res, tinc intèrpret. Però ell no ho entenia, es va quedar paralitzat. Clar, jo no sabia tampoc, tranquil, no has d'adaptar res, tinc l'intèrpret, ella fa la seva feina i ja està, a mi m'arriba la informació. Però em va fer rumiar, no?, que una persona que dona una assignatura sobre discapacitat
Li sobtés això. Bé, sí, Bé, i la la segona segona ja va anècdota ser no és fora de de la la carrera, carrera, va ser fora de fora, la però... universitat. Bé, jo vaig estudiar magisteri, però no Un treballo lloc on com anava a educadora, no? estudiar, I però que el meu germà, sí que que no va estudiar va estudiar la magisteri, carrera allà també. va estudiar una altra cosa, finalment sí que està fent, diguem-ne, d'educador. Al final, mira, la casualitat és que ho fem al revés. Bé, com a experiència, més que anècdota, experiència, no? Ja fa temps, farà 8 anys, no? Quan ho feia a distància vaig gaudir de poques experiències. Més va ser quan ho vaig fer presencial. Hi ha dues que sempre me'n recordaré per sempre. El primer o el segon any que vaig fer la carrera, vaig apuntar-me a una assignatura nova. Sempre em posava al final de la classe. No m'agradava posar-me al davant per si volia escriure, podia estar tranquil·lament i així el professor no em mirava tant, no? Posava al final a un cantó del passadís per tal que la intèrpret es pogués posar còmodament al davant meu. Bé, això ho havia fet sempre. Vam anar a una nova assignatura el primer dia, a sec, i el professor... Bé, jo veig a la intèrpret que s'emporta un ensurt, veig que el professor s'apropa, tota la classe em mira, el professor continua movent els llavis molt ràpid, mirant a tot arreu, cap a mi, la intèrpret no li diu que cap a fora, que no pot l'intèrpret, no, jo estava preparada per defensar-me, però de sobte el professor se'n dona la volta i marxa. I la intèrpret aleshores m'explica, no sé, no recordo la frase, bé, però bueno, el professor venia dient que la intèrpret havia de marxar, però es veu que tota la classe va començar a xiular per tal de que marxés i el professor va marxar i va continuar la classe. Sempre me'n recordaré perquè va ser com un recolzament molt gran de que jo tenia el meu dret de tenir la intèrpret per part de tota la classe i els vaig estar molt, molt agraïda. Clar, jo no me'n vaig adonar de tot el xivarri que es va crear, no? Després el professor va venir amb mi, va parlar amb mi, em va demanar disculpes, però va ser un punt d'inflexió molt important perquè feia un any i mig que era allà i era el primer cop que sentia aquest recolzament, no? Era molt lògic, no? Em vaig emocionar. I la segona experiència que vull comentar, que bé, no és que sigui ben graciosa, no? Però bueno, dins de psicologia de la carrera hi ha moltes assignatures. Una d'elles té a veure amb la discapacitat. I, per suposat, hi havia la sordesa. I sempre em preocupa que puguin estar d'acord, que no, que expliquin més la vessant de l'oralisme, però bueno, hem d'anar, era una assignatura obligatòria, aleshores vam presentar totes les vessants de la discapacitat que s'estudiarien i, evidentment, hi era la sordesa. El professor va venir cap a mi al final de la classe i em va dir que, mira, d'aquí 2 mesos aproximadament tocarà el tema de la sordesa. Tu que ets una persona sorda, te'n podries fer càrrec d'explicar com és. Perquè, bé, jo sóc oïdor, però tu en sabràs més que allò. I bé, vaig estar 2 dies com a responsable d'explicar el temari de les persones sordes. El tenia ell com a recolzament, com auxiliar, no? Havia de donar uns punts bàsics, que eren el contingut de l'assignatura, però qualsevol cosa que jo deia, ell l'acceptava i em va, diguem-ne, donar el rol de professor durant 2 dies per mi. Em va donar total llibertat per explicar com jo volgués i fins ara, si jo miro aquesta experiència, estic molt agraïda a aquesta persona oïdora perquè va reconèixer que com a persona sorda era allò que en sabia més que ell de la meva sordesa. Però no és, sembla que sigui una cosa normal i no ho és, no ho és. Això em quedarà per sempre. Res, espero que hagueu disfrutat amb aquestes dues anècdotes. Bé, no en tinc gaire jo d'anècdotes, us explicaré 3. La primera, quan era nova i vaig començar a la UB, presencialment, que hi havia tanta gent a les classes, estava a primera fila i la intèrpret la tenia al davant meu.
el professor era sobre una tarima i ens veia tots perfectament, no? Vam començar les presentacions, cadascú deia el seu nom. Clar, jo estava una mica atabalada. Quan em va tocar, bé, jo, bé, innocent, vaig dir el meu nom, em dic Vanessa Beroi. La intèrpret va dir el meu nom, em dic Vanessa Beroi, i el professor va aturar la classe, va dir, dispenseu, la intèrpret, tu et dius Vanessa Beroi, i la intèrpret m'ho va interpretar. Aleshores jo vaig respondre, no, jo. I la intèrpret deia, no, jo. Clar, parlava en primera persona, com ha de ser. Però el professor se'n feia... no ho acaba d'entendre. Aleshores, un intèrpret, si fos home, què hagués passat, no? Li pregunta el nom i un home diu, hola, em dic Vanessa Beroi. Segurament els alumnes fins i tot haguessin quedat bocabadats, també. Però bé, els intèrprets parlen en primera persona i bé, tothom va començar a riure. El segon any, primer vaig explicar ben clarament què era una intèrpret i després vaig dir el meu nom. Així, a partir d'aleshores ho vaig fer cada any així. És una anècdota graciosa. La segona anècdota que vull explicar, bé, a l'hora del descans, entre assignatures, els companys, alguns em demanaven que els expliqués curiositats sobre la comunitat sorda, no? Com tenim la casa, com la configurem, i algunes d'elles es repetien força, no? Per exemple, parleu o no parleu? Jo els responia, clar que sí que parlem, tenim veu, com els oïdors, no com els oïdors, una mica diferent, perquè som sords, i l'estructura de la nostra parla no és perfecta, però aleshores no entenien, no? Però si parles bé, per què necessites l'intèrpret? I clar, aleshores la que no entenia era jo. Dic, a veure, si traiem l'intèrpret, tot el que diu el professor, a distància, jo com ho he d'entendre? Com agafo aquesta informació des de lluny? Les preguntes que fan els alumnes, tot és impossible, no? I aleshores ells ho entenien. Esclar. De prop, si tenim una distància petita, jo puc entendre tot, i tant que sí. Però amb moltíssima gent, amb una persona lluny no és possible. Però bé, és graciós perquè bé, es pensa que com que pots parlar bé ja no cal l'intèrpret. I la tercera experiència que vull explicar, anècdota, és quan estava fent pràctiques allà a la FESOCA, a Hospitalet, amb els usuaris que fèiem atenció. Jo estava fent diguem-ne, de recolzament i d'observació, Però, bueno, ells necessitaven documentació per fer el DNI o un visat o demanar els bonos de menjar. Aleshores havien de demanar coses, no, a l'educadora. Jo m'entenia molt bé amb ells, clar, era persona sorda i adaptava tot perfectament, tot i que les llengües de signes sempre són una mica diferents, depenent de la persona. Al final, sigui quin sigui l'idioma, acabes entenent-te. I clar, ells tenien moltes ganes també de parlar amb mi perquè s'entenien millor que amb l'educadora, que també l'entenien, però era no 100%, era una miqueta menys comprensible la seva entesa. Bé, vaig acabar, jo vaig marxar, vaig a fer les meves pràctiques, però em trobava de vegades algun dels usuaris al carrer i em demanant, què tal, estàs bé? Dic, sí, tant que estic bé, però per què, no? Els feia servir la llengua de signes al sistema de signes internacional. Dic, perquè vaig allà al sistema no hi ets, vaig allà a la FESOCA i no hi ets, que estàs malalta. I, no, jo estava fent pràctiques, els responia. I ja vaig acabar. I clar, ells pensaven que jo ja treballava allà. És una anècdota que entenc, no? Que davant de la situació dels usuaris amb una persona amb la que se senten a gust, identificada, que senten empatia, entenc, no? Que puguin sentir, doncs això, llàstima, jo també la vaig sentir. I bé, això seria tot.
Anècdotes? Sí, dins de classe. Més relacionades amb la situació d'interpretació. Una situació, per exemple, és el primer dia, quan vam fer les presentacions d'una assignatura. Bé, la intèrprete anava interpretant-ho tot i el professor va demanar per què havíem escollit assignatura, no? I va anar preguntant per torns a cada alumne. Quan va arribar a mi, em va saltar i no em va demanar. I aleshores jo vaig aixecar la mà i li vaig preguntar que per què no m'havia preguntat a mi. Em va respondre que bé, que pensava que no podia. Jo li vaig dir que clar que se podia, que tenia intèrpret, però ell em va respondre que pensava que era només per si que l'intèrpret em deia que ell no podia fer-la servir. Bueno, el cas és que no saben fer servir intèrpret, no en tenien idea, no? Pensen que és un ajut, que és ajut, no una interpretació. I bé, ja està, poca cosa més. Volem donar les gràcies per aquestes entrevistes a la Delfina, la Berta, la Clara, l'Alícia, la Vanessa i el Pedro. Moltíssimes gràcies per explicar-nos les vostres experiències a l'àmbit universitari, com veu aconseguir el títol, com us veu sentir. Segur que l'audiència ha estat encantada de sentir-vos, de veure-us, li ha semblat molt interessant i també volem agrair aquest projecte entre Vestelars que pugui continuar i que ha pogut estar possible gràcies a les subvencions que rebem. Moltes gràcies. Ens veiem l'any que ve. Fins aviat.